Hola, nois! Benvinguts al meu canal de Plants and Sound, dedicat exclusivament a plantes com jo. No, és broma. Ardilla! Pot veure qui vulgui. Doncs espero que el gaudeu molt. Com ja ho haureu vist, ja he penjat abans vídeos de covers i tal, abans de fer aquest vídeo introductori, que potser hagués sigut necessari. Però l'anava a fer al principi de tot, de crear el canal i tot, i se'm va anar passant allò que dius, bueno, ja ho faré, i no arriba mai. Doncs això. Espero que us agradi molt, que gaudiu tant com el gaudeixo jo, que gaudiu de tot el que faig tant com gaudeixo jo fent-ho. Doncs això, moltes gràcies, subscriviu-vos, seguiu-me a l'Instagram, aquestes coses que es fan i tal, i moltes gràcies.